el 12 de març de 1986, aquest poble va dir en un referèndum que Catalunya no volia tant. Plataforma Unitària i Popular contra la Guerra i l'OTAN. Benvinguts a la plaça Sant Jaume, a tots aquells que d'una manera clara i rotunda estem dient pau, no a la guerra, ni al Pròxim Orient ni al lloc. A tots aquells que hem decidit denunciar els causants de les guerres que avui provoquen mort, misèria, fam, èxodes massius, destrucció de països sencers, saqueig i espoli de recursos naturals i riqueses. Benvinguts aquells que ara fa 30 anys van poder dir OTAN no, bases fora. Tal dia com avui es culminava una gran mobilització social iniciada per la majoria treballadora d'aquest país. Tal dia com avui farà 30 anys, el 1986, Catalunya i altres entitats d'arreu d'Espanya van dir un clar i rotund no a l'OTAN, no a les bases militars, no a la guerra imperialista, no al saqueig, a l'espoli, al neocolonialisme, no a la fam, a l'exili, als drames com els dels refugiats avui en dia. Seguim sent un estat amb bases militars des d'on es llencen logística i militarment operacions imperialistes destinades a agredir, a ocupar, a bombardejar, a envair i derrocar governs, pobles i nacions que no són del gust de l'imperialisme o directament no es sotmeten als seus dictats econòmics i socials. Hem de seguir formant part d'aquesta maquinària? La resposta està clara. Els interessos que hi ha darrere l'OTAN són contraris als nostres. Nosaltres volem pau i solidaritat entre els pobles. Volem ser un país no alineat amb l'imperi nord-americà. Volem ser sobirans i volem decidir i ajudar els pobles del món en lluita contra les agressions imperialistes. Volem reobrir el debat, volem generar consciència i engegar una campanya sostinguda com la que es va iniciar ara, fa 31 anys, el 1985, per sortir de l'OTAN, posar al servei del poble la decisió de pertànyer o no a aquesta organització, permeteu-me dir, criminal. Creiem que aquesta és la millor manera d'ajudar d'una forma clara i rotunda al poble sirià, que resisteix la barbària feixista de l'islamisme sou d'Estats Units, Turquia i les teocràcies del Golf Pèrsic. Si 40.000 niños sucumben diariamente en el purgatorio del hambre y de la sed, si la tortura de los pobres cuerpos envilece una a una a las almas y si el poder se ufana de sus cuarentenas o si los pobres de solemnidad son cada vez menos solemnes y más pobres, ya es bastante grave que un solo hombre o una sola mujer contemplen distraídos el horizonte neutro. Pero en cambio es atroz, sencillamente atroz, si es la humanidad la que se encoge de hombros.
Si existe el tiempo libre, es que existe el tiempo esclavo. Si existen días libres, es que hay días atrapados, maniatados por horarios, por relojes y facturas, condenados al olvido, que es la más cruel dictadura. Si existen libertades, es que existen prohibiciones. Si existe gente rica, es porque somos muchos pobres. Generamos la riqueza con la que otros especulan. Solo nos dejan miseria, somos miserables mulas. Leré, miserables mulas, lará, miserables.